Bona. Vamos, demanem. A més és hipnòtica, Cuidao. Demaneu. Bueno. Fora amarilla! Bé. És que ho ha fet amb... Vinga. Bé, Jesús. Au. Cuidao. Bé, Carles. Vinga, temps. Bé. No, va, puta, va. Bé. Manel. Aquí arriba. Bé. Marco. Bé. Han igualat a tota passa. Marco. Bé. Dale, ara, home. Sigue! Vinga, tornem-hi. Va, juguem. Ai. Aviam que... Bé. Bé, Manel! Ui, que justa! Bé! Bé, Jesús! Van venir-ne més? És que al principi eren dues. Sí, però... De plata. Ai, César. Bé! Va! Oh, Déu meu! Vinga, fot-li. Amunt. Bé, Manel, molt bé l'Apollo. Va. Bé. Vinga, juguem. Bé. 4. Bé. Molt bé! Ui, però porten així molta estona. Deja que me viene ràpid. Bé. Ramada. Juguem ara, va. Manel. Out! Ui, Déu meu.
Mira, surt com nanet. Sí, té recursos. Sí. Perquè... Sigue! Va, va! Ai! Guai, jo que sempre... Sí. Bebé! Bebé, Manel! Bé! Bebé! Manel! Bé! Bona! Ai. Bé! No era aquí. Bona! Vinga, tornem-hi! Vinga, Sergi. Bé! Va, amunt! Mare meva. Bé! Va! Va, ara sí. Vinga, va, tornem-hi. Bé! Fot-li. Bé! Sigue. Bé! Què? Això no piava. Mare de Déu. Bé! Ui, Sergi, mira la bola. Ai, bé! Ai, pobre, ningú fa cas. Què dius? Tirarem abans, a veure. Has deixat ara el teu nivell. Sí, però costa, Penso que... Has de ser tu, que has Sí, de que ha de descobrir. ser un mateix. Bé! Sí, què? Ai, I és això que tampoc... Sí. Bé!
Bona! Anem-hi, va! Bé, Hugo! Bé, bé! Vull dir que pel que es veu ara, Sí, a veure, em diuen que el nivell que està també. bé, Hugo! Dale! Bé! Hòstia, molt bé. Anem-hi. No ho vam veure. Jo vaig fer l'humanístic i érem només dues persones. Hosti, O sigui, molt conflicte no podíem tenir amb ningú. a on el vas fer? Al Vallbona, al També? Vallbona. Sí, sí. Hosti. I... Ai! Ui, caramba! Bé, bé! Molt bé! No pensaves? Molt bé, molt bé. Hombre! Vale. Siguessis. Ara, bona! El que fos. Ah, molt bé, doncs quedàvem allà amb la profe. Era, sí, sí. Que bo. Hem entrat. Hem fet examen i tot, la tia. Ara. És això, són grups petits a vegades? Sí. A qui li agrada parlar, Té l'àvia. Hòstia, tu. No, però per mi, com la Montse Galogat, no hi ha ningú altre. Jo li vaig posar i li deien al gallo, tens taules? Mai recordo que hagués perdut la paciència per res, Jo també la vaig tenir de profe i no passava. Superagradable. I aquest any, Encara hi és, no? Per sort. jo, clar, a veure, que No és el perfil, no és el mateix. no és exacte, perquè també em estava molt contenta, la mare, però és allò que dius, clar, no és el mateix. Ui! No és ni mica. O sigui, aviam, també s'ha de dir que venia del batxillerat humanístic i que hi havia moltes coses de biologia i tot això. Clar, costa més. Sí, però no només per això, sinó tal com plantejaven el sistema, que tractaven a les persones com subjectes. No, o sigui, ells no volien solucionar realment el problema, sinó pastillar-los i dir, ja està. Fer un diagnòstic i dir, bé, doncs ves al centre i ja està. I que eren com déus. O sigui, els profes es presentaven ells mateixos com que tenien la solució. Aquest nivell? Sí. Sí, ja. Hem posat molt en aquesta Sí, cultura. sí. No, és això que diem, no? I el que dius tu, en allà. Desconnectada d'aquest món. Ara, Bé, bé. Bé, bé, bé.
Ah, sí? Bé! Bé, bé. Com l'han passat? Molt bé! Déu meu, Manel! Hòstia, se l'ha quedat a les mans. Ai, bé, bé, bé! Amunt, amunt! Un! Sí, doncs en aquest punt els veig centrats. Vinga, va! Ah, bé, bé, bé! Bona. Bé, molt bé. Sigue! Amunt. Oi, oi, oi. Endavant, endavant. Ai. Sigue, Bé, sigue, bé, sigue. bé. Clar, jo com descarto. Espera. Bé, bé, bé. Vinga, Manel. Bé, bé, bé. L'Arna. Va, no podia. Bé, bé. Bé, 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 bé. Oh, no t'ha gustat. Que bo! Molt bé, Manel! Vale. Bé, bé. Ara, juguem. Vinga, Jesús. Maneu-la. Sí, les coses. Sí, m'encanta. Bé, bé, bé. Seguim, seguim. Bé, Manel! Ara va. Un. Bé, bé, bé. Igual, també pot ser que ja el conegui d'alguna altra temporada. Quasi.
Bé! Molt bé! César, avui no està fent. Ja. Se m'ha fundit. Sigue! Ui! Pues anava fora, això, direm que sí. Que cagada el xiquet! Bé! Bé, Manel, molt bé! César! Bé! Bé. Bé! Sergi Bassa! Bé! Sí, la veritat és que sí. Bé! Qui? El Ferran? Sí, no? Per allà. A Berllà ja ho sé. Berllà ja li dic Allà. malament. És que va dir un nom molt raro. Vinga! Bé! Ja tens ara. Bé! Que es fica leggings a sota. Ai, no. Sí, és que... És que pensava que eren llargs. Sí, porta els dos. L'haurien de fer. Això mateix. Bé! No em va la Wii. Bona! Bé! Bé!
Lleuri. Sigue, sigue, sigue. Ahí va. Bebé. Y Douglas, vamos. ¡Hoy! Bebé. Nada fora, ¿no? Ve. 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 Seguim. Per què? Sí, aigua fora.